Hola, molt bona tarda. Si us sembla, comencem aquesta compareixença per valorar la compareixença d'avui del president Mas i allò que ja és conegut com a cas Puigdemont. No? En relació a la compareixença del president Mas, dir que, miri, que avui la qüestió no anava només de donar a conèixer els acords del govern, ni anava d'explicar percepcions i sentiments personals, per molt legítims que siguin, sinó que avui, a parer nostre, la compareixença del president de la Generalitat havia de tenir un objectiu fonamental, que era la defensa de la dignitat i la honorabilitat de la presidència de la Generalitat, i no tant l'expressió de sentiments personals, de compassió, de pena o de dolor, que ja dic, poden ser molt, molt legítims, però nosaltres pensem que avui el que esperava la ciutadania era una condemna clara i explícita dels fets que vam conèixer el divendres passat, del comportament de l'expresident, una defensa clara de la institució de la Generalitat davant d'un frau continuat de 34 anys, per part de qui tenia l'obligació de fer complir la llei i la va incomplir sistemàticament durant 34 anys amb aquests fons, amb aquests diners en un paradís fiscal. I per tant era el moment d'exigir també claredat, màxima transparència, justícia i celeritat en l'actuació de la justícia. No? Esperàvem una major contundència en aquest sentit perquè pensem que en qui cal empatitzar en aquests moments de crisi política i de crisi moral és amb el conjunt de la ciutadania que s'ha vist indignada, que està absolutament indignada per aquesta situació. A nosaltres ens va sorprendre molt la primera reacció del president de la Generalitat quan deia que en definitiva es tractava d'una qüestió personal. Avui, amb la seva compareixença al Palau de la Generalitat explicant que el expresident Pujol deixa de tenir totes aquelles prerrogatives que tenia com a expresident, ja queda clar que no és una qüestió personal. Però encara veiem aquesta confusió típica també de Convergència i Unió, de persona, de govern, de país. Cal deixar les coses clares. Hi ha un comportament que és absolutament reprovable, condemnable, indigne per part de l'anterior president de la Generalitat, que no és presumpte, sinó que ell mateix ho ha explicat i ho ha dit, en el que encara hi ha moltes ombres i molts dubtes, i per tant pensem que que el sentit de la declaració institucional d'avui del president de la Generalitat tenia que haver estat un altre. No? No és una falla, ni una debilitat, ni un error, com ha dit el president Mas, sinó que és un fet que té un caràcter delictiu i que vulnera, com els deia, la dignitat i la honorabilitat de la presidència de la Generalitat. Com vostès saben, nosaltres vam exigir ja el diumenge passat que el govern eliminés les prerrogatives que estableix la llei pels expresidents pel que fa al president de la Generalitat. Hi ha una llei i hi ha un decret. Qui les concreta aquestes prerrogatives és un decret de la pròpia Generalitat. Nosaltres vam donar un termini perquè això es fes. Si no haguéssim entrat una proposta de resolució en aquest sentit que ja teníem preparada, el govern això ho ha decidit perquè era una decisió inexcusable. El expresident Pujol no pot mantenir en aquestes condicions ni la pensió vitalícia, ni el tractament protocolari, ni l'oficina i el suport que comporta, ni altres elements de reconeixement com la medalla d'or de la Generalitat que ha tingut durant aquests anys. Em sembla que aquesta era una decisió inexcusable. Nosaltres, com els deia abans, la vam reclamar ja el diumenge passat. També hem reclamat la compareixença del expresident Pujol al Parlament de Catalunya. Pensem que les explicacions donades a través d'una carta són absolutament insuficients. Les explicacions que ell hagi pogut donar al president de la Generalitat queden en aquest marc, però l'expresident Pujol té la responsabilitat moral i política d'explicar-se davant del Parlament de Catalunya i per tant també d'explicar-se davant del conjunt de la ciutadania de Catalunya. Nosaltres vam presentar aquesta proposta de compareixença als diferents grups parlamentaris. Ara mateix han signat tots els grups parlamentaris, menys Convergència i Unió. Esperem que Convergència i Unió també ho faci. Creiem que això li donaria la força institucional que mereix aquesta petició de compareixença.
És evident que l'expresident Pujol ha de donar explicacions a la justícia, però també ho ha de fer davant del conjunt de la ciutadania i davant del Parlament de Catalunya, i una carta, la carta que vam conèixer divendres, és absolutament insuficient. I a més hem de conèixer totes les implicacions polítiques que té aquest cas, que ja veurem si acaba aquí o continua més enllà, perquè és evident que sembla estrany o és insòlit o costa molt de creure doncs que aquesta situació només no fos coneguda per l'entorn polític del propi president Pujol quan s'ha mantingut durant tots aquests anys. Veurem què és el que acabi sortint, veiem quines qüestions se'n deriven d'aquest cas, però creiem que és imprescindible que aquestes explicacions de l'expresident Pujol es produeixin en seu parlamentària, i pensem que aquest és l'acord que el dijous ha de prendre la Junta de Portaveus que s'ha convocat. Així mateix, nosaltres hem presentat una proposta de modificació de la llei 6 de 2003 de l'Estatut dels expresidents que vostès tenen. Aquesta és una llei que es va aprovar en el darrer període del mandat de l'expresident Pujol. Ell va ser el president a gaudir de les condicions que estableix aquesta llei i el decret posterior que la desenvolupa. D'alguna manera creiem que també el president Pujol, no d'alguna manera, no segur, ha vulnerat també la confiança del Parlament de Catalunya, i aquesta llei no preveia que es poguessin donar fets com els que han succeït pel que fa a l'expresident Pujol. Pensem que és una necessitat imperiosa regular-ho, que no només quedi en mans de la discrecionalitat i de la voluntat del govern. Pensem que el Parlament hi té molt a dir i que la llei ha de preveure que aquests drets i prerrogatives reconeguts puguin ser revocats total o parcialment quan concorren les circumstàncies com les que hem conegut, i que això ho hauria d'aprovar el Parlament de Catalunya per majoria dels seus diputats i diputades, i per valorar aquesta decisió, en l'article 8 que proposem incorporar en aquesta llei, s'ha de considerar si cal fer una comissió, si ha de compareixer l'expresident o expresidenta de la Generalitat, o fins i tot s'ha de constituir una comissió d'investigació. Això és el que diem en aquesta llei, majoria absoluta del Parlament de Catalunya, i abans, si és el cas, si així es considera, o compareixença de l'expresident o expresidenta de la Generalitat o comissió d'investigació. I en qualsevol cas, evidentment, això hauria de ser un mecanisme automàtic en el cas de condemna ferma de la persona qui ha ostentat el càrrec de president o presidenta de la Generalitat, no? Em sembla que és una reforma lògica, per la qual també demanem el suport de tots els grups, i és evident que aquesta llei, aquesta possibilitat de revocació no la comprenia, i entenem que això no només ha d'estar en mans del govern de la Generalitat, sinó també del Parlament de Catalunya. Segona qüestió, ràpidament, també els volíem fer un esment a la reunió que hi haurà demà entre el president Mas i el president Rajoy. Els volíem fer una crida amb dos, no? El president Rajoy i el president Mas, i els diem que la reunió demà no només sigui l'escenificació d'un diàleg perquè no es pugui dir a cap dels dos que no han intentat dialogar. Aquestes alçades, quan quede molts pocs mesos pel 9 de novembre i per la celebració de la consulta, quan entrem en el tram decisiu, és imprescindible que hi hagi diàleg per acordar i per decidir, que hi hagi un diàleg per concretar i per acordar la celebració de la consulta el 9 de novembre. No volem que hi hagi una escenificació per després dir, acusar-se mútuament de que no hi ha hagut voluntat de diàleg. A Rajoy, al president Rajoy, li demanem, li exigim que parli de la consulta. Tenim el risc que vulgui parlar d'altres coses, que vulgui parlar d'alguna millora escadussera del finançament o d'altres qüestions de relació bilateral entre Catalunya i l'Estat. No, li demanem que afronti la qüestió de la consulta, que és el tema que ha plantejat damunt de la taula, i que no faci, com fa sempre, que s'escapi de donar resposta als problemes reals, no? Sinó que aquest diàleg serveixi perquè realment el dia 9 de novembre, amb plenes garanties democràtiques, puguem celebrar la consulta perquè els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya es pronuncien sobre el futur polític del país. I al president Mas li demanem que no parli amb Rajoy només del procés del dret a decidir, sinó que parli d'altres coses, que parli també de l'agenda social. És evident que en un país amb el 23% d'atur, amb un creixement de la pobresa, de les desigualtats, dels desnonaments com hem viscut, és inexcusable
que totes aquestes qüestions que formen part d'allò que n'hem dit, l'agenda social, també formin part de les converses d'aquest diàleg entre Mas, entre el president Mas i Pujol. I especialment a Rajoy li demanem cultura democràtica, perquè ha de pensar que la voluntat de celebrar la consulta de novembre compta amb el suport majoritari de la ciutadania de Catalunya i del Parlament de Catalunya. I amb això no es pot fer ulls clucs. Els polítics tenen la responsabilitat de donar sortida als problemes. I l'única sortida que hi ha a aquest conflicte entre Catalunya i l'Estat és que el dia 9 de novembre puguem votar. Gràcies i a respondre les preguntes que vostès vulguin formular. Sí, de moment no tenim el text. Suposo que l'han entrat abans de les 5, no sé si l'han entrat ja. I d'altra banda, si ens podria explicar una mica, si ens podria fer un esbós de què conté el text, la petició aquesta que han fet. Bé, em diuen que el text sí que el tenen. És molt senzill, el que proposem és molt senzill. La llei del 2003 que regula l'estatut dels expresidents no comprenia, no preveia la possibilitat de la revocació de tot aquest seguit prerrogatives que tenen els expresidents. Com vostès saben, els expresidents tenen una pensió vitalícia, que primer és del 80% del salari del president de la Generalitat, als 65 anys és del 60%, després tenen una oficina de suport amb el personal administratiu corresponent, un vehicle, el tractament protocolari adequat i el reconeixement de molt honorable, i simplement el que preveiem és una cosa que no es va preveure el 2003, no? Que és que aquests drets i prerrogatives reconeguts puguin ser revocats total o parcialment segons els casos, i que això la decisió la pugui prendre el Parlament de Catalunya si s'aprova per majoria absoluta, i també que sigui possible que per prendre aquesta decisió l'expresident comparegui davant del president de la Generalitat, o fins i tot hi pugui haver una comissió d'investigació. Creiem que el que ha succeït, el que ha posat en evidència, és que aquesta llei tenia una falla, un error d'entrada, i per tant el que proposem és esmenar-ho i que això no depengui només de la voluntat discrecional del govern de la Generalitat, que és cert que en aquest cas ha pres la decisió de retirar aquestes prerrogatives. Nosaltres ja ho vam exigir el diumenge passat. Sí, perdoni, ara mateix ha fet esment, diu que entrem a la recta final de cara a la consulta i en base a aquesta reunió, però a mi m'agradaria saber si a vostès com a grup parlamentari, com a firmant de l'acord del 12 de desembre, a vostès el govern els ha posat al dia de com estan totes les qüestions logístiques per una consulta que s'ha de celebrar d'aquí 3 mesos? Sabem el que el conjunt de la ciutadania i els grups parlamentaris saben sobre aquesta qüestió. No sabem res més, no? I què és el que sap el conjunt de la ciutadania? Perquè saber si no els han comunicat res sobre l'operatiu logístic ni sobre qualsevol col·laboració més enllà del que pugui preveure el decret de convocatòria o la llei de consultes. No hem entrat a valorar aquestes qüestions. Nosaltres ja sabem vostès que l'exigència que fem és que la consulta celebri amb plenes garanties democràtiques, de tal manera que es permeti la celebració el més àmplia possible del conjunt de la ciutadania, no? Aquesta és la condició que nosaltres hem posat sempre damunt de la taula. Es pot fer amb la legalitat de l'Estat, es pot fer amb la legalitat catalana, la qüestió és amb garanties democràtiques per permetre la més àmplia participació amb el major grau de normalitat cívica i política. Vostè creu que el procés ha quedat tocat amb les revelacions de l'expresident Pujol, i vostè creu que Mas demà va a Madrid amb una posició de debilitat? Mira, jo crec que el procés no ha quedat tocat. El president de la Generalitat i el partit del govern, sí. Nosaltres sempre hem dit i hem insistit molt que el procés no depèn ni d'una persona, ni d'un partit, ni d'un govern, ni tan sols d'una majoria de govern. Que sortosament hi ha una gran majoria de la ciutadania de Catalunya favorable a l'exercici del dret a decidir, a la celebració de la consulta. I això no depèn del president Mas, ni de Convergència i Unió, ni tan sols de la majoria amb Esquerra Republicana, perquè representen una majoria social, i aquesta majoria social és realment existent i és una variable independent del fet que hem conegut de l'afer del expresident Pujol. Ara bé,
és evident que el president Mas, que el president de Convergència Democràtica, en tant que president de Convergència Democràtica de Catalunya i el principal partit del govern, és evident que queden molt afeblits davant d'aquesta situació. Jo crec que d'alguna manera, implícitament, ells mateixos ho reconeixen, si no aquests dies no serien parlant, no hi hauria el rum-rum de la possibilitat de la pròpia refundació del partit. Jo crec que això és evident.